Hernáiz patrocina el informativo de Telesafor. Primers noms de l'edició 12 de Els Premis Grup Radio Gandia. La policia local de Gandia reforçarà el salvament a la platja fora de l'horari del personal de socorrisme. 12 categories per a l'edició número 12 dels Premis Grupo Radio Gandia. El 4 de novembre celebrarem la gala del lliurament d'aixòs premis, però entre avui i demà es donem a conèixer els noms. En la categoria de Premi Especial, el reconeixement recau en l'equip de rescat d'accidents de trànsit dels bombers de Gandia, que s'han proclamat campions del món. En la categoria de Solidaritat, el premi recau en les delegacions locals en la Safor de l'Associació Espanyola contra el Càncer per la seva trajectòria amb l'assistència que presten a les persones malaltes i els seus familiars. En la categoria de Cultura, en este any jubilar de Sant Francesc de Borja, el premi és per a l'equip de treball del Palau Ducal que converteix aquest espai en un escenari cultural més que complet. En la categoria d'esports rep el premi el circuit de curses populars a Fort Valldigna per la promoció de l'esport amb una creixent participació en les seues carreres, tant femenina com masculina. En la categoria de música, premi per al Centre Internacional de la Música Medieval amb seu en Simat. És l'únic centre de tota Espanya que ofereix formació continuada online sobre música medieval, a més d'organitzar festivals únics en tot el món. I completem la meitat dels premis amb la categoria d'investigació que recau en l'escriptor de Beniopa, Ferran García Oliver, que ha contribuït al reconeixement i prestigi del medievalisme valencià, amb treballs d'investigació més que reconeguts. Demà els donarem els noms de les altres 6 categories d'estos Premis Grupo Radio Gandia de 2022. La policia local podria reforçar les feines de salvament a la platja de Gandia, fora de l'horari del personal de socorrisme. És una de les propostes que estudiarà el Departament de Seguretat Ciutadana per al futur, de manera que es puguin doblar els esforços en matèria de seguretat sobre la sorra. Una situació que deriva perquè de vegades els accidents a la platja succeeixen abans de la incorporació del servei de Creu Roja. La primera opció és poder ampliar l'horari de socorrisme si el contracte així ho permet, però en tot cas, l'edil de Seguretat Ciutadana, Nacho Arnau, ja ha avançat la possibilitat de redoblar el control a la sorra de la platja. El socialista ha recordat que tots els agents de les patrulles de quads de la policia local tenen formació en salvament i que podria ser una opció alternativa durant l'absència del personal de salvament. Antes de que esté la vigilancia propia de la Cruz Roja en playa, la tenemos con los cuas desde buena mañana, estudiará si se puede establecer ese horario que usted dice y si no, pues si es necesario y se pudiera, por supuesto, redoblaríamos el control hasta que la Cruz Roja se encuentra en la arena por parte de la policía local, los cuas que sabe que esos policías locales que están asignados a esa unidad en concreto tienen todos preparación en salvamento. Després dels canvis produïts este cap de setmana per la previsió de pluges, torna el dimecres 28 de setembre al Parc Ausias Mar de Gandia, a partir de les 19 hores, el format Los 40 Gandia Pop. Recordem que es tracta d'un festival del qual la capital de la Safor va ser la pionera de tota Espanya en incorporar esta mena d'espectacle, que tant d'èxit s'ha tingut en tot el país. Respecte al cartell, s'han produït alguns canvis, però queda una àmplia nòmina d'artistes que faran les delícies del públic que s'acosti al parc de la festa. Parlem de Blas Cantó, de Pol, Samurai, Flavio, Samantha, Javi Pablo, Pepe Bernabé, Dena i Farga, a més del concert de Bombay, com ha explicat José Vicens, responsable de Los 40 Gandia. Bueno, cambio de planes, como habéis podido comprobar por el tema climatológico que hemos tenido en este pasado fin de semana, hemos tenido que cambiar la fecha, miércoles 28 de septiembre, es decir, en nada, estamos ahí en el Parc de la Fira, misma ubicación, eso sí, hemos adelantado una hora más el evento, ya que, bueno, pues es un día laborable y queremos que venga el mayor número de personas, de gente, de niños, de jóvenes, de adolescentes, que vengan y comprueben in situ ese espectáculo que vamos a montar con Los 40, que llega a Gandía, vuelve a Gandía, Los 40 Gandía Pop, y va ser realmente un gran evento que hemos preparado, hemos confeccionado, hemos tenido que cambiar algunos planes con algunos artistas que se nos han caído pero que hemos repuesto con otros artistas. I tot això ha presentat pel mestre de cerimònies i reconegut locutor de Los 40, Toni Aguilar.
Per cert, tothom està convidat amb entrada lliure. Con la actuación en directo de Bombay, la banda valenciana que sigue cosechando éxitos y que además viene justo de la cena de nominados de los 40 Music Awards en Mallorca el martes. El miércoles llegan a Gandía con un vuelo charter. Llegarán todos, todo el equipo y toda la gente de los 40 Gandía Pop, con Blas Cantó, que también se suma a ese cartelón. Un Blas Cantó que viene con muchísimas ganas y además de grandes voces como la de Samantha de Operación Triunfo, como Javi Pablo, como Flavio, como Dena y por supuesto el maestro de ceremonias, Tony Aguilar, que no se podía perder la cita. L'entrada al MAGA, el Museu Arqueològic de Gandia, serà gratuïta durant els dies de celebració de la Fira i Festes. Des del passat dijous i fins al 9 d'octubre, aquells que vulguin conèixer aquest espai cultural ho poden fer sense haver d'abonar el preu habitual de l'entrada. És més, durant aquests dies serà una ocasió especial per acudir al MAGA, ja que els assistents tindran l'última oportunitat d'observar l'actual exposició de prehistòria abans de la seva renovació després de 20 anys. A més, per aquests dies, el Departament de Patrimoni ha organitzat visites guiades a l'exposició, els treballs i els dies, així com tallers infantils també gratuïts. Les pròximes visites seran el divendres 30 de setembre a les 10:30, mentre que els dissabtes 1 i 8 d'octubre seran les 11 del matí i de vesprada a les 10:30. També s'han organitzat per este proper diumenge i el 9 d'octubre a les 11 del matí. Gandia ja compta amb un nou mural del Serpis Urban Art Project dedicat a l'educació, al carrer dels Arcs. Se suma als quasi 30 murals d'art urbà que el programa municipal ja ha desenvolupat per tots els barris de Gandia els últims anys. Per l'Ajuntament de Gandia és molt important l'art urbà, és molt important el muralisme, per això portem ja anys impulsant tota la nostra ciutat i ho fem de diverses formes. Per una banda, en col·laboració amb els veïns i veïnes de Gandia, que ens cedeixen murs. Aquí vull començar agraint la cessió d'aquest mur al centre històric. Ho fem també de la mà d'artistes internacionals i d'artistes locals, i per això en aquest mural, que és molt especial per a nosaltres, podem dir que ha hagut una col·laboració entre un artista internacional, com és Jova, que és un dels artistes més reconeguts a nivell mundial i que ha vingut des de Xile per a fer especialment el mural, i també un artista local, com és Aleixa, que ara ho explicarà tècnicament el que és la seva obra. Els autors d'este mural han sigut el xilè de reconeixement internacional Jova i l'artista local La Peixa. Representa la infància i l'educació en un entorn com és el centre històric, amb diversos col·legis al voltant. Hem volgut mesclar una mica el que és el realisme amb el que nosaltres solem fer, que és fer un delineat, un marcatge, un perfilat, que li dona aquest toc personal que combina el que fa el Jova amb el que faig jo, i amb una paleta de colors ben treballadeta, com ha sigut combinar els colors més càlids amb els colors un poc més gelats. I el resultat ha estat que també amb l'ajuda d'un altre artista local, que ha sigut Rosa Fuster, hem pogut combinar les tècniques d'estrès i ha quedat una bona combinació. L'acte de presentació comptava també amb la presència de Chloe, de 4 anys, la xiqueta representada a la intervenció artística. Nou desplaçament per al Club de Futbol Gandia i nova derrota per als de Adrià Ferrandis. El conjunt blanquiblau ha replegat una nova derrota, 2 en 3 jornades de tercera ref, esta vegada per la mínima front al Patacona Club de Futbol. En uns 90 minuts on els de Adrià Ferrandis mereixien molt més, perquè eren els que tenien les ocasions de gol, els que tenien la possessió i els que desplegaven el millor joc en el camp municipal de Patacona, no tenien la fortuna de cara i les innombrables ocasions de les que disposaven els jugadors blanquiblaus, ninguna d'elles acabava dins de la porteria que defensava el conjunt de Patacona. Finalment, en el minut 77, una grandíssima ocasió, després d'una errada per part de la defensa del Club de Futbol Gandia, deixava per a que Climent anotara un autèntic golaç per l'esquadra. Així pues, 3 jornades, tan sols 3 punts de 9 possibles, i el Club de Futbol Gandia, que va quart per la cola i esperant resoldre esta situació en el proper partit, que ja té horari el proper diumenge a les 12 del migdia, front a l'equip filial del Llevant Unió Esportiva.
J. Hernández ha patrocinado el informativo de Telesafor.